Bé, bona tarda a totes i a tots. Gràcies per estar aquí. Iniciarem aquest debat dins de l'escola d'estiu. És un debat que porta per títol provisió pública versus provisió comunitària. En principi, doncs, és un títol, no sé si és el millor escollit, però intentarem, doncs, que el debat que farem des de la mesa i amb els ponents que tenim, doncs, respongui a aquesta voluntat de públic versus privat pel que fa a tota la provisió de serveis, de béns. I quan parlem de serveis i béns que són necessaris per la vida, no només per la vida, sinó per la reproducció de la mateixa i per la continuïtat d'aquesta, i aquestes alçades de la vida, i aquestes alçades de la història, també és cert que quan parlem de provisió de béns estem parlant, d'alguna manera estem parlant de drets, no? Drets socials bàsics, fonamentals per viure la vida amb dignitat, i molts d'aquests drets, pel fet que molts d'aquests drets estan íntimament o estretament lligats a la provisió de serveis, que és el que intentarem avui parlar, no? I per trobar-se, doncs, estretament lligats, com dèiem, a la satisfacció de les necessitats bàsiques per al benestar de les persones, com són l'accés a l'aigua, l'accés a l'habitatge, l'accés a la sanitat, etc. Aquesta provisió de béns i de serveis que fan possible, doncs, l'accés a drets socials bàsics o fonamentals, sovint els vinculem, no solament els vinculem, sinó que els associem d'una manera molt directa a l'Estat, i esperem que sigui aquest, doncs, qui ens els aprovisioni. I no només això, sinó que a vegades, doncs, valorem l'eficàcia i l'eficiència mateixa de l'Estat en funció de com ens fa la provisió d'aquests serveis i la capacitat que té per generar aquests serveis. Malgrat tot, però, aquesta tradició que podríem dir, almenys, permeteu-me que la digui entre cometes, una tradició republicana del paper de l'Estat, no en tots els territoris ni en tots els països, doncs, té la mateixa mirada, per dir-ho d'alguna manera, no? Els països catalans, a Catalunya i a València, històricament, i concretament, ja sigui per raons de perifèria geogràfica, d'allunyament dels centres del poder, o per raons també de subjecte nacional i comunitari, el paper de l'Estat com a tal no ha estat sempre, per no dir mai, no ha tingut aquest paper, diguem-ne, predominant o, si més no, absolut en l'aprovisionament d'aquests serveis tan estretament lligats, com dèiem, a la satisfacció de la vida, a les necessitats bàsiques, del benestar de les persones, que, com dèiem i repetim, l'accés a l'aigua, a la sanitat i a l'habitatge. No ho ha estat volgudament, segurament, però també perquè la pròpia comunitat, doncs, ni s'ho ha esperat, eh? Històricament, doncs, hem estat dins una realitat comunitària mobilitzada, una comunitat que ha anat, en els moments sobretot de més mobilització, ha anat molt més enllà de l'exigència a exercir aquests drets a partir de la provisió de serveis sota formes o maneres molt diferenciades, allunyades o diferenciades de l'Estat, i que cal tenir en compte. És a dir, si això ho contemplem com una resposta comunitària, hem de reconèixer que també, doncs, hi ha hagut eficàcia en aquesta resposta comunitària en alguns casos, i perquè, doncs, d'alguna manera ha arribat a sectors vulnerables on l'Estat no hi arribava, i ha estat alhora un baròmetre, no només per arribar a aquests sectors, sinó també a cops ha estat un baròmetre per saber quin era el nivell d'exigència i de seguiment i vigilància que tenia que fer-se sobre l'Estat amb la seva obligació de prestació o de provisió d'aquests serveis. Avui aquests drets tan estretament lligats a la satisfacció de la vida i a les necessitats bàsiques de les persones, com dèiem, com són l'accés a l'aigua, l'habitatge, a la sanitat i a l'energia, doncs, vivim uns moments en els quals, doncs, tots sabem o som coneixedors de que han estat arrabassats, usurpats, i que ens cal repensar, doncs, de quina manera els restituïm, aquests drets, i com i de quina manera, doncs, assegurem aquesta provisió de serveis tan lligats a les satisfaccions bàsiques i tan lligats a la vida. I ens ho exigeix tant el nostre posicionament a favor de les classes populars i a les classes més desvolgudes, com la situació dramàtica en alguns àmbits. No m'estendré perquè no em correspon a mi,
però un dels àmbits on podríem detallar una situació dramàtica d'això seria el, i conegut i últimament notícia i últimament doncs, objecte de debat, de treball polític i de resposta de mobilització, el cas de l'habitatge, que després d'un dels ponents doncs, penso que és una bona oportunitat que el tinguem avui aquí. En definitiva, estem parlant d'una situació de vulneració de drets, de desesperació, de vulnerabilitat, de precarietat, i per sort també, per què no dir-ho, d'autoorganització, de lluita, de mobilització i d'ocupació. És una realitat que, a més, l'hem d'emmarcar amb algunes coses que també sabem, a part d'aquesta realitat dramàtica i que parlàvem abans, també sabem que estem en una situació de disminució o precarietat, després en parlarem, si més no, de recursos públics i que cal més que mai doncs, encertar les accions que cal prioritzar. També sabem que l'atenció i els terminis de la resposta doncs, han d'estar d'acord amb el coneixement global de les situacions i amb la coordinació eficaç dels mateixos. I també sabem que és necessari treballar perquè l'adequació de l'oferta i les condicions doncs, d'aquests serveis es donin amb les millors condicions. I perquè també, i amb això acabaria, doncs, també perquè estem en uns moments doncs, de situació dramàtica, d'usurpació, on veiem que el sistema doncs, de nou intenta posar com a element de negoci de nou i com a element de reproducció del propi sistema totes aquelles causes per les quals ens han portat aquesta situació dramàtica. D'alguna manera estem observant com se'ns acaba el temps, se'ns està repetint la història i amb una sensació de si estarem a temps o no de no permetre que, no només de capgirar la situació i aquesta realitat, sinó de no permetre que no es torni a donar amb les condicions, amb els paràmetres dramàtics en què s'ha donat. És doncs més necessari que mai replantejar-nos quins són els actors d'aquest aprovisionament i és aquí on entrem en el debat públic versus el privat, perquè i quan parlem i legislem com hem fet en habitatge i en altres donem cabuda a nous models, noves sessions d'ús, què estem dient exactament quan diem això? En quin àmbit els posem? En l'àmbit del privat o en l'àmbit de lo públic? En quin àmbit situem algunes de les respostes comunitàries més enllà del marc jurídic en el que actuen? És a dir, quin paper té l'Estat en tot això? Quin paper ha de tenir la societat organitzada? Com es garanteix la transparència i el bé comú? Aquestes són algunes preguntes que poso damunt la taula, que hem acordat posar damunt la taula, perquè els ponents a les seves intervencions puguin anar responent. Uns ponents que jo crec que és una sort tenir-los aquí, i ho dic sincerament, algú que segueixi doncs, els seus posicionaments sabrà que públic versus comunitari doncs, no és un debat irreal, és un debat que d'alguna manera avui el tenim personificat, no sé com dir-ho, doncs representat, millor dit, en la mesa, i que és una sort tenir-ho perquè doncs són dues persones que a més doncs, participen d'aquest debat però no participen de qualsevol manera. Una d'elles és l'Ivan Miró, una de les persones que crític d'una de les intel·ligències més lúcides sorgides dels moviments socials. Suposo que li fa vergonya que ho digui, però doncs m'ha fotut gràcia no, veure en crític una definició d'aquest tipus. No? Però bé, també m'agradaria treure d'aquesta entrevista doncs, per situar el personatge més de... Ell és sociòleg de formació, és de Sants, i un dels promotors de Ciutat Invisible, un dels projectes doncs, del que segurament se'n sent i ens en sentim molt orgullosos. No? Vull dir, hi ha una frase per d'ell que m'agradaria, i en diré alguna de cada, per donar una pinzellada, no? per dibuixar els personatges que tenim avui a la taula, que es diu: un cop has tastat les meus de l'autoorganització política i t'has convertit en un subjecte madur capaç d'autodeterminar la teva activitat, és lògic voler traslladar aquesta actitud a l'activitat de l'activitat econòmica. L'altre és Isabel Vallet. Isabel Vallet és jurista, activista, militant de l'esquerra independentista, exdiputada de la CUP, persona també molt coneguda,
I també m'agradaria... Ella és una ferma... Bueno, ja ho veureu, no? És una, no, és una gran, una ferma defensora de lo públic i que a més et convenç, i això és terriblement doncs, difícil per quan tens dubtes, doncs, tenir persona amb unes conviccions tan fortes i tan raonables que... I és una sort a la vegada, no? Però, i d'ella diré que també amb una... I tret del pròleg que va fer de les converses entre el Pau Llong i el Busqueta, l'amic Busqueta, el fre d'emergència, doncs una cosa també, una pinzellada. I ella diu no és moment d'humanitzar el que és inhumà, ni d'al·luir en paraules o fets la compatibilitat de les nostres vides amb aquest model de poder. Perquè si no solament s'ofereix assistir a crear-lo, perquè si no sols s'ofereix assistir a crear-nos un nou futur, i el que és pitjor, a convertir-nos en còmplices. L'altre contertulià oponent és l'Arnau Carné de Manresa, ell és un dels promotors de la cooperativa manresana Editorial Tigre de Paper, avui ben representació de la PA, no? De la plataforma d'afectats per la hipoteca i el capital, una diferència amb la PA que coneixem, és a dir, puntualitza molt bé, situa ideològicament molt bé, i és una plataforma que durant la seva curta vida, em sembla que porteu 5 anys o 6? 5 anys, no? 5 anys, doncs, per dir-ho d'alguna manera, allò que deia sempre en David Fernández, sempre, doncs, ha estat la millor obra social, almenys al Bages, no? I és una de les plataformes doncs, que ha aconseguit alliberar més pisos i dotar d'habitatge doncs, a més persones, i avui ha convertit en Manresa precisament en una de les ciutats doncs, on tenim un índex més alt d'alliberament de pisos i d'oferiment d'habitatge a les persones que ho necessiten. Bueno, aquests són els tres ponents, aquestes són les preguntes que deixem damunt la taula, donem la paraula, l'ordre serà l'Ivan en primer lloc, després l'Isabel i l'Arnau de Manresa, que segurament farà unes pinzellades molt més concretades amb l'habitatge. La paraula és vostra, endavant, i a veure com organitzem el debat. Molt bé, Anna. Recordar-vos, perdó, que sembla ser que s'està tuitejant a través del coixinet Escola CUP, per si algú vol saber. Endavant, Ivan. Doncs moltes gràcies, Nana. Això de la intel·ligència lúcida, ja t'ho trobaràs, ja t'ho faré pagar. Gràcies a la CUP per convidar-me a l'escola d'estiu, bàsicament perquè és una oportunitat de generar coneixement col·lectiu, això sempre és positiu. M'agrada que aquest any el debat sigui la naturalesa de la revolució. No? És important que situem els debats en la seva mesura exacta de les coses i la seva transcendència, i jo crec que és important doncs, que aquest objectiu, l'objectiu revolucionari, doncs, estigui present en la centralitat del debat polític. No? Em fa certa il·lusió també perquè fa dos dies alguns d'aquests debats em semblaven impossibles. No? Fa 10 anys, quan llegíem doncs, no sé, la premsa llibertària, la Solidaritat Obrera en els arxius, o la premsa cooperativa o premsa obrera dels anys 30, veiem uns debats sobre les municipalitzacions, les col·lectivitzacions, les cooperativitzacions, uns debats, diguéssim, estratègics del moviment obrer que ens semblaven absolutament una ficció avui en dia. No? Tant de bo puguem tenir un dia aquests debats. No? Aleshores, jo crec que avui ha arribat aquest moment, estem tenint aquests debats i, per tant, això el que exemplifica és que, més enllà de situar a nivell retrospectiva l'estratègia revolucionària, no? Com fèiem potser fa un temps, estàvem fent pràctica, però no? A nivell estratègic potser aquests debats els teníem de forma retrospectiva, no? 36, què va ser millor, què va ser pitjor, doncs ara segurament aquests debats els tenim en l'actualitat i això el que significa és que estem efectivament impulsant un procés de canvi social de debò. Per tant, crec que ens hem de sentir satisfetes i satisfets doncs, perquè més enllà de quin model discutim, estem discutint-lo. I això jo crec que és la primera senyal que estem vivint un procés important. Dit això, segurament l'objectiu d'aquest debat tampoc seria tancar un model acabat inamovible i rígid des del meu punt de vista. No crec que haguem de dibuixar un model polític o una política econòmica que sigui inamovible, rígida, tancada i que sigui aplicable a qualsevol circumstància política, social, cultural, històrica. Penso que en aquest sentit
doncs l'anàlisi de les situacions concretes és interessant i cada estratègia i com l'articulem cap a una direcció o altra doncs, també serà en funció de l'anàlisi concret de les circumstàncies que vivim. Per tant, crec que no hem de generar models abstractes que serveixin per tot, no? I per tant, jo crec que aquest és una priori interessant. I segurament, si ens fixem en els moviments revolucionaris a nivell mundial, veiem que hi ha una pluralitat d'estratègies en aquest camp de la producció de béns i serveis. No? Jo he fet una llista molt ràpida, però la podíem ampliar. La Guàrdia Indígena del Cauca colombià, per exemple, no? Que l'Arnau coneix, per exemple. No? La gestió de la seguretat per milers d'indígenes que amb un bastó de mando fan el control territorial de les seves poblacions. Les clíniques autogestionades zapatistes, per exemple, no? Que les comunitats fan una provisió de la salut en un entorn en què l'Estat és simplement una màquina de guerra. Les fàbriques i hotels recuperats a Argentina, la producció agrària cooperativa cooperativitzada al Brasil o a la Índia, amb milers de camperols fent producció agrària autogestionada. Els serveis socials comunitaris i cooperatius del Quebec, les tontins de les dones africanes, senegaleses, les finances comunitàries de les dones africanes, les cooperatives de consum alimentari japoneses, l'habitatge cooperatiu uruguai, l'habitatge ocupat a Catalunya, les cooperatives socials de l'antipsiquiatria italiana, un exemple que a mi m'ha sorprès que he pogut conèixer ara, que ve de la lluita per tancar els psiquiàtrics als anys 70, l'antipsiquiatria, doncs, bueno, un cop tanquem els psiquiàtrics, no? Aquestes institucions totals, què fem amb els nostres companys malalts? No? Totes les cooperatives socials italianes neixen d'aquesta lluita contra la institució total en el camp de la psiquiatrització. No? Les i castoles basques, en l'àmbit de la llengua, cooperatives, l'única cooperativa europea que existeix a l'estat espanyol són les Icastoles Basques. És un règim cooperatiu que van intentar impulsar, va fracassar absolutament perquè no, el subjecte europeu és molt... I l'única que ho ha aprofitat a l'estat espanyol són els bascos i les basques que estan al sud i al nord de la frontera, no, transnacionalment. És l'única cooperativa transnacional que hi ha a l'estat espanyol, les Icastoles Basques. No? Les cooperatives energètiques catalanes, etc. No? Jo crec que en general molt arreu del món hi ha una... són exemples tots aquests d'una provisió cooperativa o comunitària de béns i serveis. Interessant que s'està produint en tots els àmbits de l'economia, des de les cures, la salut, l'educació, la seguretat, no? Que és un dels temes que a vegades ens plantegem, com fer la seguretat des de paradigmes no repressius estatals. No? Doncs, bueno, hi ha gent que ho està fent des de la comunitat, també repressius però des de la comunitat. No? I triant qui és l'objecte reprimit, no? I qui reprimeix, no? Socialment. L'habitatge, les finances, els serveis socials, la indústria, l'energia, la producció agrària, la mobilitat, etc., són iniciatives que d'alguna forma a nivell mundial moviments socials, moviments revolucionaris estan tirant endavant per proveir béns i serveis per satisfer les necessitats de la societat. No obstant, totes aquestes iniciatives d'alguna forma també conviuen a nivell mundial amb una provisió estatal de béns i serveis, d'acord? Que jo crec que també són positius en l'àmbit de la salut, de l'educació, de l'habitatge, de l'aigua. Podem parlar de Cuba, podem parlar dels estats centrals del capitalisme europeu, del model nòrdic, de welfare, no? Hi ha una provisió estatal de béns i serveis que d'alguna forma entén que l'estat ha de jugar un paper de reequilibri contra el mercat capitalista i assignar una provisió de béns i serveis per universalitzar, redistribuir, etc. No? Són casos doncs, que també són interessants. I finalment trobem estats o situacions o països on hi ha models mixtes, Bolívia, Equador, no? Que parlen des de l'estat comunal, no? És una altra aposta diferent, que es refereixen al summa causae, és a dir, a la cosmovisió andina per produir béns i serveis d'una forma coherent amb la terra, amb la naturalesa, amb el nostre entorn natural, però que també fan provisió estatal, no? Per tant, això les constitucions d'aquests països doncs, han constitucionalitzat l'economia social i solidària, l'economia comunitària, l'economia indígena, bueno, l'economia comunal, la combinen amb una esfera pública. I també en molts països europeus doncs, la provisió estatal i social també és habitual. No? Aleshores, jo el que veig és que diguéssim que hi ha una riquesa extraordinària de casos de provisió col·lectiva de béns i serveis, la provisió col·lectiva de béns i serveis, que jo crec que és una característica que d'alguna forma pot ser un camp de discussió interessant. No? Dintre de la provisió col·lectiva de béns i serveis hi haurà moltes formes diferents d'entendre aquesta col·lectivitat, però en tot cas, a nivell d'arreu del món, allò públic estatal, no? Del debat públic-privat també, jo aquest debat diguéssim m'agrada eixamplar-lo, públic estatal,
públic cooperatiu, públic social, públic comunitari o comunitari o cooperatiu o estatal. No? Aleshores jo crec que hi ha una sèrie d'iniciatives ja en marxa que els moviments socials i revolucionaris d'arreu del planeta ja estan implementant aquestes polítiques de provisions de béns i serveis. Al nostre país, nosaltres ens ha agradat molt doncs, també refer tota la història de les classes populars catalanes, que és l'escola d'on hem après, no? la pràctica, la revolució, no? És la millor escola, la història de les classes populars catalanes i obreres és la millor escola per treure coneixements, i aquí també hem vist doncs, que des del 1855, amb les societats de resistència, es genera tota una provisió de béns i serveis d'un nou subjecte, que és el proletariat, i que ho fa amb unes formes que es van especialitzant amb el temps. No? Pot ser el sindicalisme, pot ser el mutualisme de previsió social, pot ser el cooperativisme de producció i consum, l'ateneisme cultural, educatiu, artístic, és a dir, històricament el proletariat català es caracteritza per haver fet front a les seves necessitats socioeconòmiques des d'aquesta la vella economia social, per entendre's. No? Però també trobem que aquest moviment obrer al llarg del segle XX, per les circumstàncies històriques, polítiques i econòmiques, evoluciona i també posteriorment lluita per universalitzar els drets socials a partir de l'Estat. És a dir, que no hi ha una posició estàtica. El mateix moviment obrer del 1850, mutualista, cooperativista, ateneista, sindicalista, doncs al cap de 100 anys potser està defensant doncs, unes polítiques públiques des de l'Estat. No? Aleshores, diguéssim que la nostra història de les classes populars catalanes també és una història dinàmica, que també és un debat que va transformant-se en funció de la història i en funció de la relació sobretot amb el capitalisme. No és el mateix doncs, el capitalisme del 1850 amb el capitalisme del welfare, de l'estat del benestar, de la Segona Guerra Mundial, etc. No? I l'economia social tampoc juga el mateix paper. No? El paper revolucionari que juga al principi, als anys 50, doncs fes un paper conservador, segurament. No? Moltes cooperatives i les modalitats. No? Per tant, tots aquests debats són debats d'alguna forma que van canviant amb el temps. I finalment també l'economia social i solidària que planteja doncs, actualment com afrontar col·lectivament les necessitats econòmiques, socials i culturals des de la participació, la democràcia econòmica, l'autogestió, la comunitat. No? Per tant, diguéssim, dintre de la història de les classes populars catalanes també hi ha diferents estadis de discussió. Més enllà d'aquests exemples, sí que crec que és interessant dibuixar quina és realment l'economia que s'està fent al nostre país. O sigui, més enllà dels debats teòrics, realment quins són els models, en aquest cas, o els tipus ideals o els tipus concrets que estableixen aquesta provisió de béns i serveis. Segurament s'ha de parlar d'economia plural, no? No direm que tot és col·lectiu i cooperatiu i comunitari, no és cert, tampoc direm que tot és capitalisme, no? Però per tant hi ha una economia plural, realment hi ha una economia plural que veiem que està hegemonitzada per alguns sectors en concret de l'economia. No? La primera esfera d'aquesta economia plural és l'economia mercantil, l'economia privada, és l'economia que efectivament hegemonitza l'economia actualment, és el model dominant, hegemònic socialment. És una economia que es basa bàsicament en el lucre, l'acumulació privada del lucre, aquest és el criteri per entendre què significa doncs, una empresa mercantil, l'apropiació privada del lucre, la propietat privada, la privatització dels excedents, la gestió no democràtica sinó en funció del capital, és a dir, tota una sèrie de criteris que jo crec que dibuixen molt clarament que l'esfera, quina naturalesa té l'esfera de l'economia mercantil capitalista. No? A partir d'aquí els debats que s'obren són potents. O sigui, què fem amb aquesta economia mercantil capitalista? La volim? La fem de créixer? La controlem socialment? La intentem acotar via polítiques fiscals? És a dir, quina és la nostra posició respecte a l'economia mercantil que actualment segurament doncs, gestiona, no sé, en depèn de quins sectors, el 70, el 80, el 90, el 99% d'alguns dels sectors econòmics del nostre país. No? Hem de tenir un paper, hem de tenir una postura, una posició estratègica. No? Què en fem d'aquesta economia mercantil capitalista? La segona esfera és la que afecta el sector públic, però des del punt de vista estatal, en aquest cas, diguéssim que l'Estat, les teories que han defensat l'Estat com a un agent econòmic han parlat de la redistribució. Així com l'esfera mercantil doncs, és el lucre privat i és l'intercanvi per aconseguir lucre, l'esfera estatal, pública estatal, l'element prototípic és la redistribució de la riquesa, no? Intentar compensar
la desigualtat inherent del mercat a través de l'Estat i les polítiques públiques de redistribució, de serveis socials, etc. No? Bueno, aquí també hi ha unes discussions, igual que la mercantil, doncs, també hem de veure què en fem des del punt de vista revolucionari, també hem de tenir un model propi d'una economia pública estatal. No per ser estatal és una bona economia, sinó que hi ha uns elements doncs, de isomorfisme institucional amb el capitalisme, no? El que seria totes les portes giratòries, diguéssim, de les èlits, les oligarquies entre el públic i el mercantil, jo crec que exemplifiquen bastant bé que en alguns casos l'economia pública juga un paper doncs, d'economia de les classes dominants. I bàsicament el repte segurament aquí és la democratització, possiblement. No? La propietat potser ja ens va bé que sigui pública en aquest cas, no hem de canviar-la massa, però segurament en termes de qui pren les decisions de l'economia pública, aquí sí que hem d'entrar. No? Qui decideix? Els productors, els treballadors, les consumidores, les usuàries, la comunitat, són els grans directors de les empreses públiques els que han de decidir o és el conjunt de... Qui és el subjecte de l'economia pública? Aquest és el debat polític, no? a transformar. En tercer lloc, hi ha una altra esfera que segurament els teòrics de l'economia plural, així com el mercat capitalista, era l'intercanvi mercantil, el lucre, el públic estatal, és la redistribució. En el cas de la tercera esfera de l'economia cooperativa, social i solidària, aquí l'element en joc és la reciprocitat, segurament. No? L'element, diguéssim, antropològic que es posa en joc en aquest tipus d'economia és la reciprocitat. Aquí parlem de formes de propietat col·lectiva, de gestió democràtica, no? d'intentar limitar el lucre, bueno, una sèrie d'elements protagonitzats per cooperatives, associacions, mutualitats, l'economia comunitària no està massa regulada al nostre país, així com a Amèrica Llatina sí que ho està, però també hauríem de veure si s'està fent economia comunitària dintre d'aquest camp, no? Si la PAC està fent economia comunitària, per entendre's, no? La PAC. Quins són els debats d'aquest camp? No? Aquest és un camp que jo m'identifico i treballo, però també veig que hi ha uns reptes i que hi ha unes contradiccions i uns límits. No? Com preguntava el Nana, quines eines tenim per assegurar que realment aquests processos d'autoorganització econòmica, socioeconòmica, siguin transformadors, siguin equitatius, no? siguin universalitzables. No? I aquí hi ha una feina des del punt de vista de classes, des del punt de vista de les migracions, des del punt de vista de gènere, hi ha una feina important perquè l'economia social i solidària sigui una eina de les classes populars. A nivell concret, hi ha dues línies, bàsicament, que una s'està treballant de forma important i l'altra jo crec que no s'està treballant encara bé. La primera és tots els mecanismes d'autodiagnosi del propi moviment, tot el tema del balanç social, el tema de doncs tota la qüestió de tenir uns indicadors d'aquesta capacitat pràctica de transformació, equitat salarial, equitat de gènere, implicació comunitària, transparència, finances ètiques, qüestions mediambientals, és a dir, una sèrie de criteris, d'indicadors que intenten objectivar que més enllà de les formes jurídiques, una cooperativa per si no és transformadora, una cooperativa és transformadora si compleix una sèrie d'indicadors. Doncs aquest és el debat, no? de com aquests indicadors ens ajuden a analitzar la naturalesa transformadora d'aquestes iniciatives. El segon debat que no s'està fent prou bé és com ens dotem de força perquè aquests indicadors es compleixin, des del propi moviment i també des de les administracions. És a dir, ja no entrant les falses cooperatives, que això seria un dels debats actuals, amb les càrniques o amb les multiserveis, és a dir, fraus de llei de capitalistes que utilitzen la forma jurídica cooperativa per sobreexplotar treballadors, sobretot migrants, no? Aquest és un dels debats. Com fem perquè el propi moviment pugui desqualificar jurídicament aquestes iniciatives i com podem fer que l'Estat pugui desqualificar aquestes iniciatives, que jo crec que és l'estratègia de fons seria tancar aquestes empreses, punt, perquè estan fent frau, estan sent iniciatives il·legals en aquest sentit. No, no modificar res, sinó simplement tancar-les. Com ens dotem de la força per tancar-les? No? Quan les lleis els donen la raó. En tot cas, aquests són els debats d'aquesta tercera esfera d'aquesta economia plural. La quarta, l'economia de les cures, d'acord? L'economia de les cures, l'economia feta per les dones, sobretot a causa de la divisió sexual del treball, que proveeix béns i serveis doncs, en un nivell segurament molt invisibilitzat, però també doncs, molt important per la reproducció de la vida. Quins debats planteja aquesta economia de les cures, com plantegem no, les companyes que estan en aquest sector treballant teòricament, estan desenvolupant tota la qüestió de la democratització de les cures, no? Perquè l'economia de les cures no és una economia feminista de les cures, sinó que actualment és una economia patriarcal de les cures,
feta per dones, però patriarcal, no? Segons ens diuen, i vivim i patim, doncs com democratitzem, com es pot reapropiar democràticament l'economia de les cures des de la pròpia comunitat. Segurament aquest és un dels reptes també importants d'aquesta quarta esfera econòmica. I en cinquè lloc hi ha una cinquena esfera d'aquesta economia plural que és, potser també està molt invisibilitzada, que és tot allò que fa referència a l'ajuda mútua informal, d'acord? Que és una esfera que ha estat menyspreada segurament des de les escoles acadèmiques d'economia, no? Però que jo me n'adono que molts de nosaltres fem servir aquesta esfera per tirar endavant, no? Des de famílies que s'intercanvien llibres per entendre'ns, o els mobles que recollim al carrer, o el que sigui, no? L'intercanvi aquest informal d'ajudar-nos mútuament, que no cal que ho cooperativitzem o ho legalitzem, sinó que en la nostra pràctica quotidiana doncs això es practica, i en les classes populars es practica molt més encara. I és un sector que ha estat menyspreat per l'acadèmia econòmica ortodoxa, però que el capitalisme no l'ha menyspreat. D'acord? Wallapop i totes aquestes merdes, en el fons el que estan fent és mercantilitzar el sector, en el fons el que estan fent és donar un valor econòmic lucratiu en una esfera econòmica que havia estat informal i que seguia aquests principis de l'economia del do, que seria l'altre principi antropològic, no? La reciprocitat, l'economia social i solidària, la redistribució a l'Estat, l'intercanvi, el mercantil. Doncs quin és el patró que segueix l'economia, diguéssim, més informal, no? Doncs l'economia del do, l'economia del regal, no? Això que ens deien que les tribus de la Polinèsia feien, però que els barris populars de les àrees metropolitanes de les ciutats fan també, no? Llavors jo crec que és interessant en aquest sentit veure totes aquestes esferes econòmiques, aquestes cinc esferes econòmiques d'aquesta economia plural, evidentment veure que hi ha una hegemonia del capital important, però també veure que l'Estat, allò públic estatal, té un pes molt important en alguns sectors, uns sectors que són transcendentals per a la reproducció de la vida, la salut, l'educació i l'habitatge, el treball, podrien ser-ho encara més. Veure que l'economia social i solidària també està d'alguna forma creixent, dinamitzant-se i trobant respostes autoorganitzades a la satisfacció de necessitats, i que l'economia de les cures s'ha de visibilitzar, s'ha de democratitzar, i l'economia informal segurament doncs hauríem de veure també quins són els reptes, no? Com comunalitzar més i com dotar més d'una autodefensa perquè no sigui mercantilitzada pel capitalisme, jo crec, no? Ara mateix. Aleshores, per no allargar-me, veig que en tot cas hem de jugar amb aquestes cinc esferes per fer una política econòmica anticapitalista, transcapitalista, postcapitalista, com vulguem dir-li. Hem d'entendre que és interessant i aprofitar les energies positives que hi ha a totes aquestes esferes econòmiques. Potser hi ha una economia mercantil petita que potser és interessant introduir-la a la nostra estratègia postcapitalista. Potser alguns autònoms, per entendre'ns, que estan fent feina amb responsabilitat social, no ho sé, però això és economia mercantil i no tenen per què ser del gran capital, per entendre'ns. No? És a dir, quin paper juga l'economia mercantil també en aquesta estratègia d'economia plural postcapitalista? Com amb una política estratègica global fem front al model hegemònic del capital? Com fem front a la concertació pública o privada, que aquesta sí que és l'estratègia real que fa política econòmica entre l'Estat i el capital, no? La concertació pública o privada jo crec que és el paradigma de les polítiques econòmiques a nivell català, i com desenvolupem des del nostre punt de vista, des de la xarxa d'economia solidària, hem estat parlant molt de la concertació pública o cooperativa comunitària, com fem estratègies on tots els actors econòmics estiguin presents i a cada moment s'hagi de decidir col·lectivament quin pes té cada sector, no? L'Estat més, menys, el comunitari més, menys, el cooperatiu més, menys, però tots aquests sectors han d'estar presents en els àmbits que calgui, i ja ho estan, sent presents. Després podem entrar segurament a veure exemples que ja s'estan fent actualment, no? Hem d'analitzar finalment les cadenes productives econòmiques que hi ha a l'economia catalana. És imprescindible veure què està passant amb la indústria, què està passant amb les telecomunicacions, què està passant amb la distribució comercial, amb l'alimentació, amb el tèxtil, què està passant en tota la producció i reproducció de la vida del país, i aquestes cadenes productives del capital, com les substituïm per unes cadenes productives solidàries d'economia col·lectiva, sigui pública, sigui cooperativa, sigui comunitària, no? Però aquest treball s'ha de fer a nivell concret, empíric. Crec que l'objectiu és reduir el mercat capitalista al mínim, reduir les porcions que el gran capital s'apropia de forma privada, s'ha de reduir el seu pastís al mínim, no? Aquest és un objectiu estratègic. Segurament ens podem inspirar, fa un any ho vaig comentar, ho torno a comentar, en el pla de transició socialista del país que es va fer l'any 36 aquí a Catalunya,
d'acord, que era un pla que bàsicament proposava 8 grans mesures o 9, on era un pla també d'economia plural, perquè parlava de la nacionalització de la banca, de la col·lectivització de la indústria, de la municipalització del sòl, de la cooperativització del comerç, no? I parlava d'una sèrie de mesures que no buscaven hegemonitzar cap model econòmic concret, sinó que la realitat complexa de l'economia havia de ser col·lectivitzada de forma complexa. Això és el pla de la transició socialista del país, amb la millor política econòmica que s'ha fet a Catalunya a nivell teòric, no? Del Consell d'Economia de l'any 36, de la nova economia revolucionària, crec que pot ser un referent. I bàsicament crec que els objectius sí que són importants. Crec que en primer lloc s'ha de promoure la propietat col·lectiva dels béns de producció i reproducció social. La propietat col·lectiva pot ser pública, pot ser municipal, pot ser estatal, pot ser cooperativa, pot ser comunitària, pot tenir una riquesa, però crec que hem de promoure la propietat col·lectiva dels mitjans de producció i reproducció de la vida, que aquesta propietat sigui gestionada democràticament, això és important, que hi hagi elements de presa de decisions doncs, amb la màxima democratització possible, que en tercer lloc els excedents produïts per la producció social han de ser socialitzats, i això ho pot fer l'Estat, ho pot fer una cooperativa, pot fer una comunitat, la socialització dels excedents, no tenia ànim de lucre per entendre'ns, no? Però d'una forma més polititzada, jo crec que seria la socialització dels excedents, i finalment promoure en tots els casos l'autoorganització socioeconòmica de les classes populars. Jo crec que des del meu punt de vista els camins poden ser diferents i podem debatre, però segurament en els objectius ens posarem prou d'acord. I ja està, gràcies per convidar-me i endavant amb el debat. Gràcies. Bé, gràcies a totes per voler compartir doncs, aquest debat amb nosaltres. Gràcies al Nana per la presentació, a l'Ivan per la intervenció, a l'Arnau que intervindrà després. Sí que és veritat i ho parlem, no? que realment aquesta tensió que no és fictícia ens ha portat hores i hores de debat segur i sobretot a partir de, jo diria que del creixement institucional i del veure'ns amb, ja es tenien, vull dir, fent abstracció de la, o en tot cas sense necessitat d'estar a les institucions hem tingut els debats, ara els tenim, jo diria que de manera més recurrent. Jo diria que comparteixo molta part de la intervenció que ha fet l'Ivan respecte a quina és la situació i d'alguna manera per a preparar la xerrada sí que havia intentat veure com quatre punts de partida que crec que són absolutament compartits i que es basen bàsicament en la foto del moment. No? La foto del moment és que al nostre parer, no? el capitalisme patriarcal avançarà o creixerà o es posiciona ara mateix, no? D'una manera amb la qual basarà doncs, la seva recuperació intensificant l'explotació, intensificant la despossessió, reblant, no? la doble explotació que exerceix cap a les dones i que cada cop recorrerà a formes menys democràtiques, si pot, doncs, de gestionar la societat. Davant d'això també veiem que les polítiques públiques que hi ha sobre la taula, o almenys les hegemòniques, doncs, van per dues vies, per una via que és la d'acceptar les restriccions que marca el capital, deute, control de dèficit, privatitzacions, externalitzacions, gestió en base als paràmetres mercantils, lucre, benefici, etc. i que per contra doncs, no sé si estem en disposició de posar sobre la taula una alternativa de gestió doncs, que sigui superadora doncs, d'una gestió progressista que sí que s'està fent a alguns llocs, que és transparent, que és més honesta, però que no afecta el nucli productiu i financer del capitalisme. No? Doncs jo crec que un dels punts comuns d'aquesta taula, quan afrontàvem el debat o amb el que totes ens trenquem el cap, és, i que s'han trencat el cap molt tots
tots els moviments revolucionaris anteriors a nosaltres, els moviments socials que ara mateix estan, no?, a peu del carrer, és com en aquesta tensió, en aquesta guerra que es produeix entre el capital i el capitalisme, la reproducció del capital, que és agressiva, que és explotadora, que és espoliadora, que és desposseïdora, i la reproducció de la vida, nosaltres fem que la reproducció de la vida siga la que guanya. És dir, com deixem fora del mercat tot lo imprescindible per a garantir que tindrem una vida digna, i com deixem fora del mercat tot lo imprescindible per a que una persona, pel simple fet d'existir, tingui dret a l'accés a coses absolutament bàsiques per a reproduir la vida: alimentació, habitatge, dret a una assistència sanitària, dret a l'ensenyament, treball, etc, etc. Jo crec que a partir d'aquí és obvi, no podem actuar com si existira un únic camí, i no podem actuar com si d'existir un únic camí el camí estigués traçat i fos una cosa absolutament inequívoca, perquè crec que bàsicament la història ens ha donat moltes lliçons molt profitoses per a saber que a partir d'uns diguem posicionaments, doncs han hagut encerts i errors en les diverses formes triades per administrar l'economia quan han triomfat les revolucions, no? El que sí que està claríssim és que un dels requisits categòrics de la teoria marxista és que no podem tampoc analitzar què anem a fer, doncs, si no ho centrem en un determinat moment, en un determinat país, i sobretot, doncs, limitat, no?, circumscrit a les característiques específiques. Per tant, les característiques específiques ara als Països Catalans al 2017 és que partim d'una foto fixa en la qual estan mercantilitzats tots els àmbits imprescindibles per a reproduir la vida, des de l'habitatge fins al treball, l'alimentació, òbviament la privatització de tots els menor o major mesura dels recursos energètics, hídrics, etcètera, etcètera, o els serveis públics, que cada vegada van quedant-se en un reducte més assistencial, o que cada vegada van caminant a sistemes duals de provisió, pobres, rics. Clar, no acaba de ser real aquesta dicotomia públic-comunitari, ja ho comentava abans l'Ivan. Aquesta dicotomia segurament és falsa i crec que no és no hauria de ser el lloc on ens hem de moure en el debat. Jo sí que és cert que dins de tot aquest debat que ja fa molt temps que tenim, la meva postura sí que és una postura més o menys clara i no uniforme, perquè diria que és molt complex de mantenir una postura uniforme a tota la provisió exactíssima de tots els béns i serveis necessaris per a reproduir la vida, però sí que és clara respecte a alguns aspectes sobre, bàsicament, sobre la necessitat de recuperar la propietat pública dels mitjans de producció de manera imprescindible per a poder intentar generar una societat, això, que pugui garantir la reproducció de la vida i que ho faci de manera digna. És dir, la superació de la propietat privada sí que és un punt de partida imprescindible, al meu parer, en qualsevol projecte polític transformador. El que vol dir és que no és l'únic possible, o en tot cas no és l'únic, no és el que garanteix que tu, només recuperant la propietat privada d'un servei, és dir, nacionalitzant o municipalitzant, ja poses a l'abast de la ciutadania serveis transformadors. No és així. Jo crec que a més nosaltres tenim uns quants exemples que ho expliquen. Per tant, i per acabar, diguem, el punt de partida, jo crec que és obvi que del que estem parlant o la meta a la qual volem arribar, i la candidatura d'Unitat Popular en concret, moltes organitzacions polítiques, molts moviments populars, és bàsicament a la necessitat de construir sobiranies que ens permetin viure bé. Què vol dir? A la necessitat de definir, de planificar, de proveir, de controlar, de garantir la universalitat, l'equitat d'accés, la no discriminació, la qualitat, i bàsicament per aconseguir una cosa bàsica, que és el lliure desenvolupament personal, entès que si no hi ha un lliure desenvolupament personal, amb dificultats hi haurà un lliure desenvolupament col·lectiu. A partir d'aquí, com proposem fer-ho?
com dèiem abans, amb la foto fixa d'ara, amb l'estat dels serveis públics que tenim ara, amb l'estat de l'habitatge que hi ha ara, amb situacions absolutament dramàtiques, per exemple, a la ciutat de Barcelona, on hi ha veïnes i veïns que estan expulsades de manera diària dels seus barris perquè no poden pagar el lloguer, amb la foto que tenim de la sanitat, amb un sistema de provisió mixt públic i privat que està perpetuant unes desigualtats de classe que fan que el barri més ric de Barcelona tingui una esperança de vida 11 anys més gran que el barri més pobre de Barcelona, estant en la mateixa ciutat, doncs amb aquesta foto fixa a mi me sembla que sí que hi ha algunes que alguns treballs, alguns projectes, algunes propostes teòriques i que volen intentar ser propostes pràctiques que sí que fan aquest exercici de veure com podem intentar, no?, com lluitem per preservar alguns o per traure fora del capitalisme tot allò essencial per a reproduir la vida. M'estic referint al projecte de les sobiranies, que jo hi vaig participar en una part, però també m'estic referint a la matriu de transformació de Taifa i m'estic referint, òbviament, a l'inspirador, diguem, d'aquestes teories, que és, en definitiva, la teoria del triangle socialista que construeix el Michael Lebovich i que presenta el socialisme com un sistema orgànic. Clar, a partir d'aquí és obvi que ja estic agafant una posició política concreta i tampoc crec que, no, que me n'hagi d'amagar. Jo diria que quan pense en quina és la millor manera de garantir una vida digna, ho faig tenint el ple convenciment que l'única solució és arribar a un estat comú, comunal, comunista, i per això és essencial parlar d'un mode de regulació socialista o parlar d'una transició a aquest model. Però sense anar a les teories, que jo crec que en tot cas moltes vegades ens allunyen del que volem explicar, o intentant aterrar a terra, jo vaig a fer-ho amb un dels temes que més m'ha condicionat la meva vida política, segurament dels que més me crec i més convençuda estic, que és el sistema sanitari, i que per tant crec que pot ajudar a exemplificar això que estem dient, no? Per tant, comencem. Què estem dient en definitiva? Jo crec que estem dient en definitiva, quan dic que estem dient, me situo en la lògica de les sobiranies. Estem dient que per a que un projecte siga capaç de ser transformador i siga capaç de ser sobirà, és a dir, de viure al marge del capitalisme i fins i tot d'aspirar a destruir les relacions de producció que es donen en el capitalisme, ha de seguir una sèrie de premisses, que són 5. La primera premissa, i que compartim amb l'Ivan i que l'ha explicat ell, però que jo crec que hem d'insistir, és la superació de la propietat privada. És a dir, el punt número 1 és que la propietat ha de ser col·lectiva, ha de ser dins de la col·lectivitat, òbviament pot ser pública, pot ser comunitària, pot ser de moltes maneres. El que sí que està clar és que la superació de la propietat privada ha de ser el punt de partida de qualsevol projecte transformador, perquè si no es corre el risc, al meu parer, de voler coexistir, no?, amb l'economia capitalista i en alguns sectors, no dic en tots, no vaig a extrapolar o a fer una teoria a l'engròs, però almenys en el sistema sanitari ja s'ha vist, ja tenim proves fefaents, que la coexistència dins del mateix sistema de lògiques mercantils i de lògiques públiques acaba reproduint desigualtats de classe, desigualtats de gènere, acaba reproduint també barreres d'accés al sistema sanitari per raons socioeconòmiques i acaba també minvant en l'assistència, en la qualitat assistencial, i que bàsicament això acaba impactant en la salut de les dones i de les dones de la classe treballadora. Per tant, el punt de partida és això, és dir, és que el sistema de propietat que es proposa en els béns i serveis ha de ser superador de la propietat privada, ha de ser mitjançant un règim de producció comunitari que no explota ni malbarate els recursos, és dir, en definitiva, en la lògica de totes ha de ser que es produeix per a satisfer necessitats comunes, no per acumular benefici, no per a intentar generar plusvàlua, és dir, es produeix per a satisfer o per a fer que totes tinguem una vida digna, i això lliga amb l'anterior, que tot el que nosaltres proposem, és dir, que quan proposem recuperar els béns i els serveis, ho fem per a garantir una distribució universal, ho fem, en definitiva, per a fer que totes les persones tinguem el dret a aspectes bàsics per reproduir la vida pel simple fet de nàixer, de ser i d'existir. I això en el tema sanitari es veu molt bé. És a dir,
Nosaltres, per què volem un sistema sanitari de propietat pública, de gestió pública, de provisió pública i a més regit amb una sèrie de paràmetres, no? Mitjançant és a dir, superador de la visió endocèntrica i patriarcal, redistribuïdora de totes les desigualtats que el propi sistema capitalista genera, etc. Per què el volem? Perquè la propietat pública és l'única manera de garantir que el sistema no exclourà ningú, és l'única manera de garantir que no se generarà cap barrera d'accés per al simple fet doncs, dels recursos socioeconòmics. Què vol dir? Vol dir que és la propietat imprescindible per a garantir-lo? No, ja ho he dit abans. Vol dir que és una de les passes que sense dubte s'ha de fer. Què és imprescindible també al nostre parer és, és el quart criteri d'aquesta brúixola que ens pot servir per a recuperar els béns i serveis. Doncs una gestió del poder horitzontal i és absolutament bàsic, que no sigui jeràrquica, que no sigui despòtica. Bàsicament estem parlant de que totes aquelles persones que es veuen implicades, no?, en una decisió puguen ser part de manera activa i que per tant aquesta, la decisió i la decisió al final sobre l'ús dels mitjans de producció respongui a aquesta propietat social, és a dir, que jo en tant de treballadora, en tant com a usuària, perquè no sóc treballadora, com a usuària del sistema sanitari, puga tindre un espai on puga intervindre en la provisió de la meva salut, en la gestió de la meva salut i fins i tot en la determinació de què és o què hauria de ser no només l'assistència sanitària, sinó la consideració de salut en si. Clar, això té una implicació òbvia. No estem parlant de la participació i el control popular com a cosa, és dir, no estem parlant en els termes que coneixem de control i participació popular actuals, no? O els que permeten aquestes institucions. Aquestes institucions no permeten un control i una participació popular perquè bàsicament no només la participació en la presa de decisions és un aspecte que ha estat superflu i que sovint no és ni vinculant, sinó que tu no pots participar en la presa de decisions quan segurament en aquella institució tampoc està la decisió final sobre quin tipus de servei es va constituir. I això es veu molt, molt, molt clarament en el sistema sanitari. I per últim, aquestes quatre premisses han d'anar sempre orientades per una cosa, que és el bé comú. És a dir, no és suficient amb la superació de la propietat privada, no és suficient amb un sistema de producció comunitari, no és suficient amb un sistema de distribució universal o equitatiu, no és suficient que totes participem en el control de la producció, en aquest cas dels béns i serveis, sinó que a més ha d'estar orientat no a satisfer necessitats puntuals, sinó a satisfer necessitats col·lectives o comunitàries i per tant d'aquí que diem que tot això és un sistema orgànic, que segurament no es satisfan necessitats col·lectives si no hi ha òrgans on es poden prendre decisions i segurament no ho fan si no hi ha una propietat social dels mitjans de producció i segurament no es fa si no ha hagut una superació de la propietat privada. És un sistema viu que es va retroalimentant. Com ho expliquem això en termes del sistema sanitari? Jo crec que està bastant clar. És a dir, per què defensem, quin paper hauria de tenir l'Estat en un sistema sanitari que defensem? Nosaltres defensem, per exemple, un sistema sanitari públic, únic, de provisió pública i de gestió pública, planificat de manera central i descentralitzat en la gestió. No és cosa menor. Vull dir que és una opció, diguem, bastant determinada sobre quin sistema volem. Està pensada així per a priorismes ideològics? Jo diria que no. Està pensada així perquè entenem que és l'única manera de garantir que el sistema sanitari serà redistribuïdor de drets, que el sistema sanitari serà, o intentarà almenys, superar doncs, els processos d'explotació capitalista i n'hi ha una manera molt, molt clara d'exemplificar-ho. És a dir, si nosaltres prenem com a exemple el sistema sanitari català que va explorar la gestió comunitària i va explorar la gestió d'economia social, va explorar la gestió cooperativa d'alguns centres sanitaris, que té la seva entitats de base associativa també gestionen centres sanitaris, no estarien dins de l'economia social, això ho sé, vull dir, no m'estic referint a que sigui el mateix, però vull dir que ha explorat altres formes de provisió del dret de l'assistència sanitària. Què hem vist? Hem vist que
la forma de provisió de l'assistència sanitària determina l'estat de salut de la determinada població. Una societat rica tendeix a administrar un millor estat de salut a la societat que li pertoca, a la comunitat que li pertoca, i d'aquí, que això òbviament no ens ho ha inventat nosaltres, d'aquí que un conseller tan lúcid com Boi Ruiz digués que l'estat de salut no depenia del codi genètic, sinó depenia del codi postal, perquè si finalment construeixes un sistema de salut, no?, que en teoria va orientat a millorar l'estat de salut, però que se circumscriu a una determinada poble o comunitat sense tindre en compte tota la pluralitat en aquest cas de l'estat o del poble on tu te vas o no, on tu te situes històricament, doncs perds de vista el poder que té el sistema sanitari precisament per a intentar reduir aquestes desigualtats de classe i el poder que té el sistema sanitari per a dir que aquell nascut a Pedralbes i aquella persona nascuda en Ciutat Meridiana tenen el mateix dret a accedir al sistema, almenys al públic, i en tot cas els diners que tenen en la seva butxaca no determina el tipus d'assistència sanitària que rebran, cosa que ara no passa i per això acaben reproduint-se aquestes coses. En definitiva, què estem dient? Volem dir que no hi ha una gestió comunitària possible de cap tipus al sistema sanitari? Doncs diríem que d'allò essencial la gestió comunitària només seria, al meu parer, només seria justificada, com he dit abans, si la propietat fos pública i estigués garantida, si es planifiqués de manera central, si es garantís la integralitat del sistema, si es garantís que el sistema en definitiva observarà per igual a tot el poble, diguem, que representa, i actuarà en aquest cas com a redistribuïdor. Aquí hi ha també una cosa òbvia, l'Estat, tal com el coneixem, ha actuat de redistribuïdor, sí, de tot el nostre cap a dalt, de tot el que generem col·lectivament cap a l'apropiació privada dels beneficis. Per tant, òbviament no parlem d'aquest Estat, no parlem d'aquestes institucions i parlem doncs, de la necessitat, doncs, de, jo diria, que de capgirar no només el que nosaltres coneixem com a Estat ara, sinó el que coneixem com a qualsevol tipus d'institució. I jo crec que per no allargar-me i fer no, intentar insistir en un debat que podem anar tenint, clar, al final és un debat molt ric el de la provisió pública comunitària, privada, cooperativa, etcètera, etcètera, i com deia abans, la història ens ha ensenyat molt, doncs sí, jo crec que el repte de totes, quan pensem aquests processos, és, per una banda, no repetir models que d'alguna manera han reproduït dogmes capitalistes d'Estat i no repetir models que han han posat per davant l'interès privatiu, en molts casos, a l'interès comú o a l'interès social, no? El repte, en definitiva, està en pensar això, i per això dèiem que el camí no és únic ni està inventat i ens toca fer-ho aquí i ara, jo diria que a la classe treballadora dels Països Catalans al 2017, i que per a fer-ho, i perdoneu que sempre acabe dient el mateix, no podem confiar, diguem, no?, que ho farà un altre per nosaltres, ni podem confiar que vindran líders i lideresses a salvar-nos i a dir-nos què és el que, no?, quina solució haurem d'implantar per a tindre una societat transformadora en la qual es visqui de manera digna, sinó que per a fer-ho només existeix un camí, que és el que parteix de la necessitat de la implicació política, la militància política i de ser part en el procés de transformació, perquè només transformant-te tu mateix pots aspirar a transformar la societat. I jo ho deixaria aquí. Gràcies. Bé, doncs, això, també moltes gràcies a la CUP per la invitació i moltes gràcies, doncs, per totes les que esteu aquí amb l'objectiu d'intercanviar reflexions que ens ajudin a totes a lluitar millor en els nostres respectius fronts. Jo una mica el que plantejaré és la visió, en aquest cas, de la PAC del Bages, que una mica jo entendria que la raó de ser d'aquesta organització, col·lectiu, moviment, dieu-li com li vulgueu dir, precisament és el conflicte, i és el conflicte que té molt a veure amb aquests diferents estaments que s'han posat aquí sobre la taula, no? És a dir, l'estament privat, l'estament públic o estatal o l'estament públic o comunitari.
Evidentment, el primer que ens ve al cap quan sentim a parlar de PA o de PAC, no, és el tema afectades per les hipoteques, no? Per tant, el primer conflicte que ens ve al cap precisament és entre majorment un ens privat, que és en aquest cas doncs, unes entitats bancàries que en el seu moment doncs, van oferir unes hipoteques perquè, sobretot, gent de la classe treballadora doncs, passés a ser propietària privada d'un d'aquests béns imprescindibles per viure com és l'habitatge. Per qüestions de sistema, i on també intervé l'ens públic que a través de la seva legislació permet que les grans entitats privades que, com s'ha comentat abans, el que busquen és el lucre, doncs es puguin aprofitar dels recursos, puguin xuclar els recursos de la classe treballadora pel seu profit, doncs molta gent que aspirava, tal com se'ls havia venut també per uns mitjans de comunicació vinculats a aquestes mateixes empreses, que el que havien d'arribar a ser són propietaris dels seus respectius habitatges, doncs de cop i volta es troben amb un conflicte d'interessos amb aquestes altres entitats privades que els hi avançaven uns diners perquè poguessin pagar a unes altres entitats privades que havien construït aquests edificis que acabarien sent de la seva propietat. Evidentment, això va vinculat també a molts altres àmbits de la vida social on també influeixen aquests estaments. No cal parlar del tema del treball. El treball basat en la propietat privada i el treball assalariat que fa que, deixat a mans del mercat, doncs, es puguin desenvolupar aquestes crisis econòmiques on sectors empresarials, en un moment donat que no tenen prou de rendibilitat, doncs, decideixen dur a terme acomiadaments o modificar salaris a la baixa. I això, per tant, repercuteix en la capacitat d'accés que teníem mitjançant el mercat privat d'accedir a un habitatge i en aquest cas en propietat a través de les hipoteques. Però aquest no és l'únic dels conflictes que es troba a dins de la PAC, perquè segurament avui en dia ja li hauríem de canviar el nom. El que passa és que aquest nom ja és molt comú i ja s'ha donat a conèixer, ens convé també mantenir-lo perquè s'identifica molt bé. Però a dia d'avui, per exemple, a la PAC del Bages, més de la meitat dels casos que ens arriben ja no són de gent que no pot pagar la hipoteca o de gent que intentava tenir la propietat d'un habitatge, sinó que la majoria de casos que ens arriben és de gent que, per exemple, estava de lloguer i ha arribat a un moment que no pot fer front al pagament del lloguer i es queda desemparada, o de gent que directament ja fa temps que no troba accés a l'habitatge, de gent que viu acollida d'amics i amigues i va voltant de casa en casa, o de gent que de cop i volta es troba que aquesta nit ja no sap on dormir perquè no té accés a aquests habitatges. Aquestes problemàtiques, evidentment, tenen a veure amb la part privada, encara que no siguin aspirants a tenir una casa en propietat ni estiguin ficats en hipoteques, perquè precisament el fet de deixar l'àmbit de l'habitatge en major part a mans del mercat privat doncs, ha fet que per accedir a aquest mercat doncs, el preu dels diferents habitatges, des d'un cotxitril que es podria considerar d'infrahabitatge fins als grans xalets que tenim aquí, aquestes carreteres que ens envolten aquest espai on ens trobem, les dicta el mercat i per tant doncs, hi ha molta gent que ja no hi podem accedir. Però tota aquesta gent, molta, ha passat també pel que coneixem com els serveis socials. És a dir, molta gent que el mercat privat l'ha expulsat de la capacitat de poder gaudir d'un habitatge, doncs, com que vivim en un estat de dret, en un moment doncs, per qüestions de la lluita de classes a nivell internacional doncs, es va crear el que era l'estat del benestar, no? Doncs, des de l'ens públic doncs, es van anar creant, i avui en dia doncs, encara en tenim, uns organismes que en teoria vetllen perquè tota aquesta gent desemparada
que el capitalisme no els hi serveix perquè no són consumidores solvents i ja no es poden endeutar més, no? Són excloses de la societat i per tant, doncs, per no generar massa conflictivitat als carrers o que no se'ls hi acudeixi, doncs, si no tinc casa, cremaré la dels altres, per exemple, doncs ofereixen una mica uns serveis per solucionar la qüestió, no? En aquest cas, doncs, això, el que serien els serveis socials. Tu quan vas als serveis socials a plantejar el teu problema, evidentment, com que els serveis socials doncs, són realment per aquesta gent exclosa i perquè no te n'aprofitis, doncs, tu allà t'has de despullar, has de demostrar que ets un miserable o ets una miserable que no entens, no? Que no tens capacitat per a poder sobreviure en aquest món capitalista. I moltes vegades, no, et fan veure inclús que la culpa és teva, no? Que si no has buscat bé feina, que per què no fas això, que per què no et busques la vida d'aquesta manera, que no sé què, no sé quantos, etc, etc. Però total, que en teoria aquest ens públic hauria de garantir doncs com a mínim un sostre a aquesta gent exclosa. El que ens trobem és que a dia d'avui això no s'està donant. Sí que hi ha una part de solucions per a alguna gent exclosa, però ens trobem, en aquest cas, des de la nostra experiència pràctica, és que molta gent que ha passat per serveis socials plantejant doncs, que ja tenia un desnonament per impagaments de lloguer o que es trobava ja al carrer, doncs no li han solucionat el problema. Per diferents motius, ja sigui que no porta més de 2 anys empadronada a la ciutat. Per tant, amb aquesta norma ja es treuen de sobre un gruix important de gent que va vaguejant de lloc en lloc perquè, perquè per guanyar-se la vida avui en dia doncs ja sabem que potser hem d'anar a provar sort amunt i avall i per tant doncs, només per aquest simple fet ja es treuen de sobre d'altra gent. Un altre fet és que plantegen de que és que no disposen de prou habitatge. No? En aquest cas, doncs, tant des de l'Ajuntament com des de la Generalitat a través de l'Agència Catalana d'Habitatge plantegen que clar que és que no tenen prou habitatge. Per tant, ens trobem en un altre conflicte entre que l'administració pública ha deixat l'immensa majoria d'habitatges en propietat en mans privades. I per tant, quan s'ha de disposar d'habitatge per assolir les necessitats de gent que no té habitatge i que no pot accedir al mercat, l'administració pública es troba que no en tinc. I per tant, doncs, bueno, no? Després de pressió i de campanyes i de matxacar-los, diuen, bueno, sí, n'aconseguirem dels bancs. No? I llavors es fan la foto amb la gran, no? Amb l'entitat bancària que després de la crisi doncs, ha acaparat un fons immoble impressionant, no? I d'aquí doncs, la famosa frase de gent sense casa i casa sense gent que ja portàvem dient des de fa dècades per justificar l'ocupació, doncs avui en dia té més sentit que mai doncs, perquè només cal que això, no? Que ens dediquem a municipi per municipi a veure quants habitatges buits hi ha, tant de vella com de nova construcció i quanta gent necessitada d'habitatge. No? Aleshores, el que es produeix doncs, és això, no? Les entitats bancàries tenen un excedent d'habitatge que de moment el mercat no té, com que hi ha la gent que hi pot accedir doncs, ja ho té més o menys solucionat, molts d'aquests habitatges doncs, el que fan és dir, bueno, per tenir-los aquí morts de fàstic, doncs, em faig la foto, el cedeixo a l'Ajuntament, l'Ajuntament fa veure que ha sigut ell aquí a través d'amenaces de multes ha recuperat aquests pisos per posar-los com a lloguer social. Lloguer social que es va aconseguir també a través d'aquest conflicte entre, diguéssim, la classe treballadora exclosa d'aquest àmbit de l'habitatge i l'administració pública que s'aprovés una llei de l'habitatge doncs, que prou avançada i on garantia que el lloguer social doncs, seguia uns barems segons el tant per cent dels ingressos
de les persones que tenien la necessitat de l'habitatge, doncs en molts casos ens trobem que aquests lloguers socials de pisos donats pel banc no segueixen aquests barems de la llei de l'habitatge, perquè el banc diu, sí, home, de què em donaràs 4 duros no, llogant aquest pis al 10% d'una persona que té 0 ingressos o que té ingressos de 300 euros al mes. No? Per tant, aquí ens trobem en un altre conflicte público-privat. De vegades és l'administració pública que, per compensar el banc, paga la diferència entre el que cobra el lloguer social adequat a la llei de l'habitatge amb el banc, i moltes altres vegades és la mateixa administració pública qui marca el lloguer social amb uns altres criteris que no són els de la pròpia legislació. Però tot i així hi ha molta gent que es queda exclosa, no? En aquest cas, des de la plataforma d'afectades per la hipoteca i el capitalisme, doncs, duem a terme el que es coneix com l'obra social de la PAC, no? I aquí és un altre conflicte d'interessos entre que si propietat privada, que si propietat publicoestatal o que si propietat publicocomunitària. És a dir, el que ha sigut l'ocupació de tota la vida, però sí de les últimes dècades, i que els països catalans han sigut un espai prou enriquit per aquesta experiència, doncs també la PAC l'assumeix com a solució d'aquests problemes. Es produeix també un debat a dins d'aquests actors que tenen conflictes entre si l'ocupació ha de ser de immobles propietat de bancs i grans tenidors, o si també és legítim ocupar pisos buits de petits propietaris, però que també fan negoci especulant o aprofitant-se de que ells tenen la propietat d'un altre habitatge. Però en aquest cas, doncs, això, no? El fet és que s'utilitza una eina de conflicte entre el que seria la propietat privada, és a dir, no es reconeix la propietat privada d'un immoble d'edificis que és d'un banc, s'ocupa saltant-se les lleis que marca l'administració pública i s'intenta gestionar de forma comunitària. Això porta també els seus problemes. Des del moviment de la PAC no es planteja tampoc com una solució política, no? És a dir, aquí en el debat de quin paper ha de tenir l'Estat, quin paper ha de tenir la societat organitzada, una cosa és pensar-ho en el conflicte diari del dia a dia o d'uns casos particulars, i l'altre és pensar-ho envers a la societat que volem construir o en quins mecanismes volem dur a terme per solventar unes problemàtiques no només de la gent més exclosa de la societat, sinó per garantir aquest accés a tota la societat, no? Tant la que realment s'ha quedat sense habitatge com la que sí que té un habitatge però que igual arriba escanyada a finals de mes. Però bueno, en aquest cas, doncs, la feina de la PAC resol aquesta part que diríem, doncs, potser de la gent més exclosa, i això, no? S'opta per una opció comunitària en contra de l'opció privada o inclús estatal. Però tampoc deixa d'exigir el que l'Estat hauria d'assumir, entenent que en la societat d'avui en dia, tot i que l'Estat és una eina clara de classe i vivim en una lluita de classes, però sí que entenem que dins, no? I amb aquesta herència d'aquest estat del benestar, sí que li traspassem la responsabilitat a l'Estat de molts problemes que a dia d'avui, doncs, som incapaces de resoldre estrictament des de l'àmbit comunitari, perquè també el fet d'alliberar habitatges a través de l'ocupació, doncs té també certes dificultats, té certs límits. No només és entrar a rebentar la porta d'un habitatge avui, és també que tingui els subministraments, que tingui la llum, que tingui l'aigua, es poden punxar, però de vegades les companyies te les tallen. De vegades, doncs, potser no hi ha prou habitatge buit, propietat de banc realment identificat, que no li calguin fer reformes estructurals per suplir totes les necessitats, o després per fer el manteniment d'aquests edificis, tenint en compte que la gent que els ocupa és gent que o no rep
cap prestació social o que viu amb uns ingressos baixíssims, qui s'ha de preocupar si, per exemple, hi ha desperfectes o hi ha goteres o té uns costos, grans? Quina comunitat se n'ha d'ocupar d'això, no? Per tant, dins d'aquesta perspectiva, sí que, tot i que s'utilitza l'acció directa o el fet de l'acció comunitària per resoldre un problema que no resol ni el mercat ni l'administració pública, sí que es traspassa una mica la pilota o es planteja que no, l'Estat com a administració pública s'ha de fer càrrec d'aquestes persones. Per tant, nosaltres també, abans d'ocupar un espai, s'intenta fer tota la pressió possible a serveis socials, a l'Ajuntament, perquè són ells qui han de garantir que aquestes persones que no han pogut entrar en el mercat tinguin un habitatge. I això es fa, doncs, des de reclamant que les administracions públiques tinguin un parc d'habitatge públic més ampli del que ja tenen i que per tenir-lo són elles que s'han d'espavilar, ja, si volen aprofitar eines d'expropiació o de, això és, en tot cas és problema seu o problema de les organitzacions polítiques que també s'hi confronten per plantejar alternatives, i a la vegada els edificis que s'ocupen també en certa manera es planteja que l'objectiu és que es regularitzin i es creï un lloguer social amb les persones que els habitin i que per tant en part doncs, la propietat d'aquests edificis ocupats o recuperats doncs, o es mantingui del banc, però el banc es vegi obligat a cedir l'habitatge amb normes de lloguer social a les persones que hi habiten, i lloguer social entenent que si una persona no té cap ingrés, no paga cap ingrés per poder viure en aquest espai on viu, o que siguin traspassades a l'administració pública. I això ens ha passat en un dels blocs recuperats de la PAC, d'un banc. El que es va aconseguir és que aquest banc el traspassés, aquest edifici, a la gestió, a l'Agència Catalana de l'Habitatge. O sigui, traspàs de... La propietat continua sent privada, això no ho oblidem, però la gestió d'ús, en aquest cas, és pública. Però com que el públic no és ideal, perquè l'administració pública és una eina de les classes dominants i és molt diferent defensar el sector públic quan tu n'has obtingut el poder, és a dir, quan has pres el poder de l'Estat, és molt diferent a defensar el sector públic quan tu no tens capacitat d'incidir en aquest poder o en aquesta eina de classe que és l'Estat. I per tant ens trobem que l'Agència Catalana d'Habitatge, que li vam aconseguir que li cedissin un edifici que pogués dir «oh, ja tinc no sé quants equits, habitatges més que poso a disposició de lloguer social», ens trobem en que ens ha, en alguns, un parell d'habitatges d'aquest edifici ocupat, les persones que l'habitaven doncs, van decidir marxar per raons de feina, per d'altres raons se'n van anar de la ciutat. A l'Agència Catalana de l'Habitatge el que se li va acudir va ser, amb aquests edificis, posar-los una porta de ferro perquè no hi pogués entrar ningú més i despreocupar-se'n. Després a la PAC ens vam trobar amb més casos de gent que es quedava sense sostre i que no se'ls donava cap solució des de l'administració pública, i es va decidir doncs, treure aquestes portes de ferro i reubicar-los aquí. Ara aquestes persones estan pendents de judicis pel penal per usurpació denunciades per l'Agència Catalana de l'Habitatge, i en aquests judicis al·leguen és que aquesta gent se'ns ha ficat en uns pisos de titularitat pública i que hi ha una llista d'espera per accedir a tots aquests pisos i que per tant passen pel davant de d'altres, els estan prenent un pis a d'altres persones necessitades. No? Per tant, una mica el que ens trobem és dins d'aquest conflicte, no? On també hi ha aquests objectius que els hi correspon a les organitzacions polítiques revolucionàries, evidentment en un estret contacte amb els moviments socials i en els conflictes diaris, doncs, resoldre si el que hem d'anar és aconseguir que el poder públic doncs, tingui més capacitat, més força, si és que l'hem de controlar nosaltres o no, o aconseguir doncs, que des d'un àmbit jurídic privat formes cooperatives o comunitàries
o fora de, o fora del sistema, utilitzant, no, la desobediència a les lleis de forma comunitària, apoderar-nos de diferents espais per solventar aquest problema, però mentrestant, doncs, la feina en aquest cas, doncs, de la PAC és anar resolent aquests conflictes del dia a dia, doncs, mitjançant això, no? Pugnes amb el sector privat, pugnes amb el sector públic, contradiccions dins d'aquest model comunitari, no? Perquè també ens adonem en aquesta pràctica política que el model comunitari és molt idíl·lic, però també té els seus problemes, sobretot quan venim d'una societat on la mentalitat, on tenim unes normes morals, unes normes de convivència molt marcades pel sentit comú del capitalisme, i més quan aquesta organització com és la PAC no està integrada per gent políticament convençuda amb uns mateixos ideals i, per tant, amb unes mateixes aspiracions d'anar a crear un projecte col·lectiu amb unes afinitats molt marcades, sinó que ens trobem amb unes diguéssim, característiques personals molt variades, des de gent amb problemes d'habitatges, que sí que ja portem un bagatge politico-ideològic social a la motxilla, fins a gent que no s'havia qüestionat o plantejat mai els errors del sistema fins que s'hi ha trobat de cop, però que encara té inculcats valors morals de respecte a la propietat o de no transgredir segons quina llei. També ens hem trobat això, no?, amb gens diferència de gent de poder adquisitiu, gent nouvinguda que té molts altres problemes a part de l'accés de l'habitatge, i que el simple fet de l'idioma ja és una dificultat a l'hora de posar-nos d'acord o d'establir certes normes de convivència, el fet de no tenir el monopoli de la violència o de no saber exercir el monopoli de la violència en un espai comunitari. Què passa quan hi ha un conflicte en un bloc ocupat que arriba a uns nivells alts, conflictes, doncs, des de convivència, o conflictes de violència masclista a dins d'aquest espai. No hem creat els mecanismes per arribar al punt d'expulsar alguna persona d'aquest pis, no? Perquè, clar, la nostra raó de ser precisament és proporcionar habitatge, no és fer fora gent. Però, bueno, però de vegades, entre les persones humanes, doncs, es generen uns conflictes que en un moment donat, doncs, poden requerir una mediació que de vegades no estem preparades o no som capaces de tenir, i però que arriba a uns punts que en un moment donat, doncs, potser s'ha d'utilitzar la violència, i en aquest cas, doncs, com que nosaltres sempre en l'àmbit de la violència ens hem mogut més en un enfrontament en aquest cas entre els representants de l'autoritat estatal o de grans corporacions privades, però no ens hem acostumat a com utilitzar-la per resoldre els propis conflictes dins de les nostres pròpies comunitats, no? Per tant, moltes vegades ens adonem de que tenim una dificultat per gestionar aquestes conquestes comunitàries que li hem arrabassat a la propietat privada o que ens hem hagut de buscar fora dels àmbits estatals, no? Per tant, una mica jo crec que bueno, aquestes reflexions són també per entendre que aquests debats ideològics importantíssims que s'han de tenir sobre a quina via li apostem, doncs també per saber que, no, que quan ho haguem decidit i quan ho haguem d'aplicar, hem de tenir en compte amb quina societat comptem per aplicar-ho. I quan ho apliquem, qui hi tindrem a favor, qui hi tindrem en contra, quins conflictes haurem de solventar, de quina manera, com és de diferent actuar segons una gent amb una afinitat ideològica concreta, com actuar en espais col·lectius amb gent de pensaments molt diferents, com actuar en espais on tindrem gent que estarà a la contra, no? La famosa contrarrevolució que hi ha hagut a totes les revolucions del món, doncs ens haurem de plantejar també com l'afrontem. I per tant, doncs, una mica és això, no? El que volia transmetre era una mica, doncs, com ens hem trobat a la PAC a l'hora d'aplicar a la pràctica, doncs, això
intentar arrabassar-li poder al capital privat, a l'estat públic actualment controlat pel capital privat i en l'àmbit comunitari. Bé, acabat, és d'agrair a la, almenys, vaja, vull agrair en nom de l'organització les intervencions dels ponents, perquè jo crec que l'hem encertada, o l'han encertada ells. S'han complementat, no ho sé, han donat, s'han complementat molt bé. A mi em feia por, a mi em feia por, li deia, en veu baixa, inclús amb l'Ivan, i s'han complementat molt bé. Crec que les pinzellades que ens ha donat, i començaré per l'últim, l'Arnau ha donat un fotograma o ha fet una espinzellada d'un fotograma que ens situa molt en aquell moment i aquell país que deia l'Isabel, que hem de tenir en compte. Aquest és un fotograma on ha fet esment de quines són les possibilitats, les limitacions, les pròpies contradiccions a les que s'ha de combatre en aquests espais comunitaris de la mà o enfront o versus a lo públic i entès lo públic, com de la mà de l'administració i d'aquest d'estat que també han definit els tres ponents, doncs que no és l'estat que parlem quan parlem de lo públic, sinó que és un estat al servei d'una classe molt concreta. I també jo m'atreviria a dir que tant l'Ivan, quan ha fet la seva passejada, una passejada que agraeixo, vull dir que agraïm, no?, sobre aquesta economia plural, i ens ha parlat d'aquestes cinc, crec, esferes, doncs ens permeten poder començar el debat, i aquí interveniu totes vosaltres, a partir ja de coses molt concretes. És a dir, hi ha hagut una primera part de, diguem-ne, de posicionament compartit que per part dels tres ponents, és a dir, i a la necessitat, sobretot, quan d'avançar amb quines seran les respostes, tenint en compte aquesta recerca d'aquests elements transformadors en quan s'abuga de les, ja sigui des de lo públic o des d'aquesta economia plural o d'aquestes esferes de l'economia plural que parlava l'Ivan, que ens han de fer avançar cap al procés de transformació i d'obtenció d'aquesta provisió de béns i serveis que tant necessitem per la dignitat i per la vida. Bé, la paraula ara és vostra. Com comencem, organitzem això? Anem donant la paraula i així jo aniré prenent nota, si voleu aixecar la mà per fer una reserva. Endavant, endavant. Val. Bé, se sent? No se sent. Se sent? No. Hola. Sí. Ara. Bé, doncs agrair això als ponents perquè ho han fet molt bé. Em penso jo que han tractat les alternatives al món capitalista actual d'una manera molt lúcida. Estic completament d'acord amb tot el que s'ha dit. I l'únic que afegiria és que s'ha parlat una mica, bueno, o molt per sobre, la Isabel ha citat el bé comú, i no s'ha parlat gens ni mica de lo que seria una alternativa al model capitalista, que seria l'economia del bé comú, on planteja no només una alternativa al model capitalista, sinó que també es planteja una alternativa al món polític i una transformació també social. El Christian Felber treballa molt els valors i els incorpora al món econòmic, i me penso jo que no sé si s'ha d'entendre que dintre de lo que és l'economia social i solidària estava inclòs aquest model, però jo aprofundiria, o no sé per quina raó, no s'ha citat. Sí.
Hola. És evident que amb la crisi del capitalisme, amb l'ajust estructural del capitalisme que estem vivint des del 2007-2008, no? Hi ha hagut una emergència de paradigmes econòmics, diguéssim, que plantegen certes vies diferents de producció econòmica i de regulació de l'economia, no? Nosaltres, per exemple, des de l'economia solidària postcapitalista, no integrem l'economia del bé comú com un element de transformació sistèmic. Dintre d'aquesta emergència de models a la crisi, hi ha models que plantegen, doncs, la superació del capitalisme, i hi ha models que el que plantegen és una regulació diferent, no? Aleshores, jo crec que en els debats que estem tenint, pensem que tota la proposta del Christian Felber el que planteja és una mena d'humanització del capitalisme. No planteja ni la propietat col·lectiva dels mitjans de producció, ni planteja la gestió democràtica, ni la socialització de l'excedent, ni molt menys, doncs, tots els altres criteris. No? Per tant, entenem que no és el model que a nosaltres nosaltres pensem que les pràctiques que estem fent i els principis teòrics i els indicadors concrets que estem desenvolupant, doncs, són molt més interessants que l'economia del bé comú, marca registrada, eh? Una altra cosa és l'economia dels béns comuns, no? Però l'economia del bé comú, trademark, no? Christian Felber, Deusto, doncs el que planteja és que, per exemple, la forquilla salarial sigui d'1 a 10, no? Jo el que he llegit és 1 a 10, i clar, les cooperatives més rànsies del cooperativisme dels espanyol tenen una d'això de 1 a 6, vull dir, dintre de l'economia social, m'entens? Ja no cal el debat de 1 a 10. No? Aleshores, hi ha altres qüestions que em sembla que no són transformadores. Però bueno, és interessant que sí que, com a mínim, la crisi del capital, doncs, ha generat que hi hagi una discussió econòmica i s'estigui parlant de moltes economies, de l'economia verda, de l'economia circular, de l'economia del bé comú, i el que es tracta aquí és de veure realment quins projectes econòmics estan tirant endavant. L'economia social i solidària és una teoria, però també és una pràctica, i bueno, no sé, contrastar-los i anar discutint, no? En tot cas. I si m'equivoco, doncs... Una altra vegada, ara. La forquilla salarial que comentes, em penso jo que és una forquilla salarial que s'ha proposat en algun país, i precisament el Christian Felber el que comentava era de que el seu model econòmic és un model completament obert, que no és un model tancat, i que qui decideix, per exemple, en aquest moment, el detall que comentes tu de la forquilla salarial, qui ho ha de decidir seria la pròpia societat. Per això s'ha d'entendre, o ho entenc jo, com l'economia del bé comú, no com un model tancat o un model registrat, sinó que és un model que transforma la societat en política, democratitzant al màxim tots els sistemes polítics, accedint, doncs, a les decisions la societat, no els polítics, val? Passaríem de lo que seria una democràcia electiva a una democràcia participativa, i una transformació també social, perquè és la societat qui pren el poder, és on se basaria la sobirania popular, i per exemple, doncs, aquí en aquest cas, això s'ha fet en algun país que s'ha votat quins serien, o s'ha demanat quins serien els paràmetres de la forquilla salarial, i va sortir, doncs, que seria un 10, que em penso que és Suècia. Jo per això jo deia que l'economia del bé comú, que ja està molt treballat i tal, doncs potser també caldria apropiar-se, no?, almenys de les idees fonamentals, només això. Amb el reste estic completament d'acord en tot. Només era incorporar una mica més, doncs, en aquestes esferes que has comentat tu, doncs, el model de l'economia del bé comú. Només això, eh? Hi ha alguna paraula? Sí, i llavors les paraules i després, si voleu... Bueno, una mica parlar d'experiències properes, no relacionades amb això, que amb aquest gran debat, no? Que és, crec que és un debat
Bueno, primer agraeixo molt a l'escola d'estiu de la CUP perquè em permet reprendre debats que feia molt de temps que realment no estava tenint, no? En el dia a dia de... Bueno, jo soc de Cerdanyola, ja estem bueno, una dinàmica municipal i tal, i al final doncs, et tanques en el teu petit món i sembla que no hi hagi res fora. No? I bueno, això crec que ens permet també resituar-nos i realment m'està ajudant molt. I precisament una mica parlant d'aquesta experiència municipal, quan parlem d'allò no, de municipalitzar serveis i de més, clar, hem vist precisament no, quan la perspectiva que teníem quan fèiem un municipalisme més de resistència, d'anar contra els que estaven governant tradicionalment allà, bueno, el PSOE i tal, el PSC, perdó, i tal. I quan hem arribat allà amb una situació de realment de relativa debilitat, clar, el discurs ha hagut de canviar molt, perquè parlàvem de municipalitzar serveis, però després ens hem adonat que portar-ho a la pràctica en determinades condicions suposava ficar a molta gent amb, bueno, que havia entrat per dinàmiques doncs, de clientelisme no? amb el partit que governava i tal, doncs clar, ficar gent que realment està molt contra el projecte realment de municipalització que podies plantejar, un projecte beneficiós per la majoria, doncs suposava blindar precisament aquest poder d'una UGT que estava allà doncs, amb gent col·locada i que precisament estava en la teva contra. Llavors, clar, t'havies de replantejar, havies de posar fre i dir ei, com ho fem això? Això no ho podem fer així o no ho podem fer aquest moment i no ho podem fer sense abans haver construït també potser altre tipus de contrapoder social que ens permetés posar-li precisament aquesta brúixola del que parlava la Isabel i que, bueno, que crec que és necessari en aquest debat. No? Una experiència, una altra també, respecte a, crec que un dels moviments que més ens ha ensenyat a l'esquerra revolucionària de Catalunya en els últims anys, que ha estat el de la PA. No? I precisament a la PA de Cerdanyola, bueno, al principi, evidentment, amb tota la força que hi va irrompre el moviment, es van generar moltes expectatives i es van guanyar moltes batalles, però després, clar, a l'hora de gestionar un moment de resituar el debat polític i de veure què fèiem, quina estratègia portàvem les esquerres, els moviments socials, que fins al moment determinat havíem anat de la mà a l'hora de conquerir drets, de reconar una mica l'enemic, no? El neoliberalisme que estaven portant els partits dominants, clar, ens hem vist com hi ha hagut figures, per exemple, doncs que tenien més interessos personals i que realment han atacat els projectes col·lectius que estaven intentant construir i bueno, ara mateix, per exemple, estan doncs, amb una dinàmica d'enfrontar-se al govern municipal sense una argumentació, diguem, bueno, no? Atacant, per exemple, la labor de serveis socials bueno, amb bastanta demagogia, etc. No? Jo crec que és una experiència també que ens ha de... Bueno, jo una mica que extrec de tota aquesta situació i que comentava, bueno, que s'ha comentat una mica, la necessitat de també tenir aquesta brúixola posada, no? De què estem construint, cap on anem, perquè crec que en un moment determinat parlàvem molt clarament de defensar allò públic, perquè allò públic suposava enfrontar-se frontalment al neoliberalisme. Quan hem passat a construir espais comunitaris, allò públic té certes contradiccions, no? I es cristal·litza molt, molt més clarament, etc. I hem de gestionar noves contradiccions i crec que per tot això necessitem precisament aquests espais bueno, aquestes estructures més territorials i que ens permetin una mica situar-nos des de fora i autoavaluar-nos, perquè sempre que fem una passa endavant ens sorgeixen contradiccions i crec que el debat entre allò públic i allò comunitari mai acabarà, no? I en tot cas haurà de continuar avançant i serà molt situacional, molt del moment i sobretot que ha de ser una eina que ens permeti avançar, no? Aquest debat ha de ser una eina que,
que ens permeti situar estratègicament la lluita en els moments. No? I precisament en el moment actual potser té molt de sentit, no?, parlar d'allò públic, com ho volem i tal, i com integrem allò comunitari per posar-ho precisament al capdavant, o sigui, les millors experiències comunitàries, posar-les al capdavant de la construcció d'aquest nou estat que volem fer. No? Jo també tinc una... No sé si és una pregunta, reflexió o no ho sé, però bueno, l'esbombo i ja està. Però quan parlàveu de la brúixola, una de les coses que em conflicta... O sigui, quan parlem d'on situem tots aquests béns i serveis basats en les necessitats i tal, sabem que amb la situació en la que partim, sabem que aquí hi ha... fet aquest sistema, qui ha fet aquestes lleis i qui ho ha com muntat tot, no? Té rostre d'home, blanc, no? amb un origen molt concret, burgès, etc. Per què dic això? Perquè en un dels punts de la brúixola que parlem de detecció de les necessitats comunitàries, a vegades un dels reptes, jo ho identificaria més com a repte, un dels reptes que tenim és què és una necessitat comunitària, qui decideix, perquè segurament les necessitats comunitàries que tindrà un home de classe treballadora no seran les mateixes que una dona de classe treballadora però d'un origen, no, d'origen africà, diria qualsevol país per dir-lo. Probablement les necessitats són molt diferents, les formes de relacionar-se són molt diferents, bueno, no sé, vull dir que podria com desenvolupar. No sé si s'entén una mica la idea, no? I això ubica un repte, perquè quan, si les fem d'una determinada manera, potser aquesta determinada manera és excloent. De la mateixa manera, aquesta brúixola també en l'economia més col·lectiva, la universalitat, no em surt la paraula. Sí, això ho enteneu. No? També ofereix totes aquestes dificultats o reptes. Llavors és com, per mi és el gran debat o incògnita, que tampoc crec que hi hagi una gran, no, com la solució, i de fet ja s'ha dit, no, de que no hi ha la realitat, la solució, però bueno, és com algo que em conflictua. Abans de donar veu als ponents, si hi ha alguna voluntat d'intervenció, donaríem el torn tancat perquè estem fora de termini. De temps. Jo m'agradaria afegir també dues preguntes que m'han quedat una mica... No. Una seria, no ho sé, hi ha molts companys i companyes que en aquest moment estem o estan amb tasques de treball per la institucional i es troben amb una disjuntiva clara, és a dir, com afrontar, una mica ho deia un company de Cerdanyola, com s'afronten les externalitzacions, com afrontem les externalitzacions en el debat d'avui, dins els paràmetres que hem marcat avui, i l'altre és també com... ens posicionem davant una legislació que va avançant, és a dir, no m'enrotllaré ara, però t'has de posicionar l'altre dia, ahir mateix, em sembla abans d'ahir, hi havia una proposta concreta damunt la taula del Parlament que deia o que anava a la voluntat de que tots els terrenys d'Incasòl, que només impossibilitat de venda, de vendre's, i que tots fossin per pisos per augmentar el parc social i de lloguer social, i amb un afegitó, i altres sessions d'usos. Clar, aquí t'has de posicionar. És a dir, com veieu això? Serà una temporalització que hauran de coexistir tot això? Quins són els elements que cal prioritzar o els posicionaments que cal tenir en compte, etc. Ara, amb la intervenció dels ponents, després donaríem per acabat, doncs, el debat d'avui. No, jo, clar, en el meu cas és bastant fàcil perquè diria que tinc poques, algunes coses no estic molt clares, però el tema de les municipalitzacions diria que cada vegada el tinc més clar, no? Llavors, jo crec que amb la necessitat de municipalitzar els serveis públics municipals no caben ambigüitats ni fissures, perquè em fa una mica la impressió que la municipalització d'un servei públic municipal és una mínima mesura de contenció, però que sí que fa una passa molt important cap a la recuperació de la propietat doncs del servei en si. És una mesura absolutament possible. De fet, els ajuntaments governats per la CUP i no governats per la CUP, és a dir, molts altres ajuntaments, fins i tot ajuntaments governats per el PDeCAT, estan duent a terme municipalitzacions de serveis
no? Recuperant el control sobre els serveis públics, s'hauria de veure amb quin paradigma, no? Perquè realment, una mica és el que explicava, només la recuperació per se de la propietat no garanteix que això sigui transformador, però en tot cas sí que és una primera passa. Diria que el moment és ara, i per això no caben fissures en el discurs, doncs perquè hem tingut un intent molt recent, és que ara veig el Benet i encara m'ha vingut al cap això, no? Hem tingut un intent molt recent per part dels pressupostos generals de l'Estat, doncs per a garantir el blindatge de les externalitzacions i per tant per a impossibilitar o obstaculitzar, doncs, qualsevol acció de recuperació dels serveis públics. Per tant, el moment és ara, perquè l'embat que el capitalisme li jugarà als serveis públics en tant que espai d'acumulació fàcil i de despossessió fàcil, això serà una constant en els pròxims anys. Per tant, el moment és ara. El moment és ara per el TTIP, per el TISA, per el CETA, per qualsevol acord de lliure comerç i per el propi Estat Mundial del Capitalisme. El moment és ara, perquè tots estableixen clàusules trinquet, que s'anomenen, són clàusules que solidifiquen els nivells de mercantilització dels serveis públics, i el que venen a dir és, si tu internalitzes una cosa ja liberalitzada, has de pagar, doncs, una sèrie d'indemnitzacions a les companyies per allò que no han guanyat, etc, etc. I tot i que sí que es pot, si entrem a la gestió dels casos en concret, es pot generar alguna contradicció, jo crec que el que almenys, no, o en tot cas el nostre esforç per la municipalització dels serveis públics, com una mesura mínima de contenció, ha de ser sense fissures, perquè és automàtic la capacitat que té sobre la millora de les condicions laborals de les treballadores i els treballadors, és automàtic la capacitat que té sobre convertir drets en drets universals, és dir, en definitiva, si nosaltres municipalitzem l'aigua d'un municipi, ho fem per a no tallar-li l'aigua a cap persona que no pugui pagar o a cap persona que es situï socioeconòmicament al marge de la provisió d'aquest servei bàsic. Dic l'aigua, com podria dir qualsevol altre dels serveis públics municipals essencials. Hauria de ser un control sense fissures, sempre sabent que lo transformador en la municipalització no és que passe de lo privat a lo públic sense canviar el paradigma de gestió, és que passe de lo privat a lo públic amb les premisses anteriors i amb uns ens de control i participació popular que encara els estem pensant i que no són fàcils d'aplicar i que segurament és la contradicció més gran que ens estem trobant a l'hora de dur aquesta transformació a la pràctica. I jo crec que per últim, per una qüestió de mínima, jo diria que de mínima dignitat amb els programes electorals que nosaltres ens vam presentar, entenem que les municipalitzacions haurien de ser com allò, diguem, que volem deixar d'herència al nostre pas per les institucions, estiguem o no, i per això hem de fer-les el més irreversibles possible, no? Garantint tot l'anterior, no? I ja sé, perquè jo precisament diria que tinc bastant contacte amb la realitat de municipalitzar i amb tots els problemes i contradiccions que suposa, però diria que és un espai on ens podem permetre tindre una posició inquebrantable, sense fissures, i estar molt tranquil·les i tranquils, doncs que si, amb voluntat política, això ara mateix és construïble. I sobre el que comentava abans, Clara, jo estic totalment d'acord, segurament per dèficit no ho he comentat, però precisament quan parlem, no, d'aquest bé comú o l'orientació comunitària, doncs hauríem d'haver-li dedicat, segurament no teníem el temps, però molta estona als paràmetres comunitaris, com s'estableixen en funció de quins privilegis de classe, de gènere i, òbviament, de raça, en definitiva, que sí, que estic d'acord amb la reflexió que compartís. Hi ha una mica també la reflexió arran, no, del que has comentat, desconec la situació de Cerdanyola, no? però és evident que vull dir, els moviments socials, els moviments de resistència, les organitzacions polítiques, vull dir, som permeables, podem tenir uns criteris preestablerts, però segons la gent qui protagonitza aquestes lluites, estiva cap una banda, estiva cap una altra, hi ha gent que té més capacitat de lideratge i pot portar el carro cap una banda, cap una altra, aleshores, o sigui, jo crec que també és molt important, perquè de vegades també estem acostumades, no, a necessitar
idealitzar alguns projectes, perquè com que venim de tanta acumulació de derrota, no? És com que necessitem que hi hagi alguna cosa que triomfi, no? I quan llavors veiem i se'ns fa gran, no? un moviment i creem que hòstia, això és la rehòstia, no? Llavors l'arribem a idealitzar fins a tal punt que després quan veiem els topalls que té o, no? o que arriba a punts de contradiccions que deixa de tenir aquesta potència, se'ns poden trencar esquemes. No? Llavors en aquest cas jo també des de la pròpia experiència i en el cas de la PAC, doncs jo crec que és un moviment doncs potentíssim que ha sabut utilitzar el fet de que la unió fa la força, el fet de que anant a plorar amb el banquer no serveix de res, anar a plorar serveis socials no serveix de res i ocupar una seu bancària, omplir-la d'adhesius i dir que no marxaràs d'allà fins que no et concedeixin l'adhesió en pagament, és una cosa que ha funcionat en molts casos i per tant ha donat una imatge de potència i per tant molta gent ha vist que per solucionar un problema doncs, era més factible lluitar i sortir al carrer que no pas les vies que tenia preestablertes, per tant això crec que és molt important, però també és important saber-ho contextualitzar i saber fins a quin punt les victòries amb dació en pagament, que és una cosa totalment, vull dir, el fet d'aconseguir una dació en pagament no és res més que dir us quedeu l'habitatge que ja tenia mig pagat o que us he pagat no sé quants calés per avançat d'interessos i me'l preneu i com a mínim em deixeu sense deute. No? Vull dir que a vegades també hem de dir bueno, o sigui, estem aconseguint coses que són victòries perquè si no encara estaríem molt pitjor però que ens falta molt més i que en un moment donat si tu et mires els beneficis de la banca i el que han perdut en cedir a les dacions que ha aconseguit la PAC, tampoc deixa de ser la gran cosa, o els lloguers socials que s'han aconseguit són per gent que tampoc haguessin tingut accés al mercat ni els haguessin concedit més hipoteques. No? Per tant, vull dir, clar, tenim clar que és important doncs, aquests moviments que demostren que la gent que lluitant poden resoldre els seus problemes i de forma col·lectiva i més quan serveixen per arribar a sectors de la població on les nostres organitzacions politico-socials tradicionals els hi era difícil arribar-hi, almenys en certs municipis on l'experiència que jo he tingut doncs, això té un valor molt alt, però clar, no? També és imprescindible que hi haguin organitzacions que facin un pas més de la solució immediata d'uns problemes molt concrets, encara que sigui utilitzant la lluita desobedient o una lluita dura, i plantegin realment el que cal canviar de la societat per cobrir les necessitats de tota la població, no només de la que ja es veu a les últimes o de la que opta per lluitar perquè mira, perquè ha tingut la facilitat d'accedir a un lloc on hi ha la PAC, però bueno, a la major part de municipis dels Països Catalans no hi ha una PAC que resol aquests problemes. Per tant, entenc que en moltíssims municipis hi ha gent que està tenint molts problemes i no té l'opció de solucionar-los d'aquesta manera. No? Per tant, això també tenir-ho en compte a l'hora d'entendre, no? Perquè moltes vegades anem a modes també dins de les organitzacions polítiques, no? I hòstia, i sembla que necessitem sempre innovar, no? Busquem una cosa nova que triomfi, va? No, allò ja és vell, allò ja és passat, ara això triomfa, no? I quan el que triomfa de cop ens explota, ens tornem l'eros, alguns se'n poden anar cap a casa decebuts i els altres no sé què, no? Per tant, això, una mica la importància de saber combinar les organitzacions doncs, revolucionàries amb una mentalitat de conjunt i els potencials d'aquests moviments socials. Doncs, bueno, per acabar amb la meva intervenció, que, bueno, crec que el debat ha estat molt, molt interessant i d'alguna forma sí que es genera un sentit comú postcapitalista, no? Dintre de l'economia col·lectiva. I en aquest sentit estic molt content d'aquesta discussió i també que en Nana ens hagi presentat, que és tot un honor. Jo simplement volia afegir unes cosetes i després també demanar-vos idees i consell o de com poder actuar en una situació concreta. No?
diria, per exemple, la municipalització de l'aigua s'ha de fer a tots els pobles de Catalunya, menys a Olesa de Montserrat, segurament, no? M'ho preguntes per a que ho respongui? No, no, si vols ho respons. Perquè a Olesa hi ha una cooperativa de consum que organitza tot el poble i dels béns comunals de l'aigua, doncs, han triat aquesta fórmula històricament per organitzar tot el poble i tenir uns preus molt més baixos, tenir un servei de qualitat, socialitzar els excedents. És la fórmula històrica que l'economia col·lectiva ha nascut allà, no? Per tant, jo diria municipalitzacions de l'aigua a tot arreu, si hi ha comunitats que decideixen altres fórmules, doncs en aquest sentit s'ha de deixar que hi hagi aquesta diversitat econòmica. En el mateix cas, amb tota la qüestió de la municipalització del sol, absolutament s'hauria de remunicipalitzar tot el sol, no municipalitzar, sinó remunicipalitzar. Barcelona, jo crec que és una màquina, ha estat una màquina històrica de privatització del sol als anys 90, no? Les dades que donaven de mil camps del Barça cada any privatitzats del sol, bueno, aquestes bogeries, no? Però entrar en un debat també del tema de l'habitatge, crec que l'administració té una capacitat econòmica financera per universalitzar el dret a l'habitatge i ha de ser majoria segurament també en la política d'habitatge, però en aquells casos que les comunitats concretes hagin lluitat per recuperar sòl i apostin per models de cooperatius de cessió d'ús sense ànim de lucre, amb polítiques de redistribució interna de rendes i amb criteris de vivenda de protecció oficial, no? Que són els casos concrets que nosaltres en el barri estem impulsant, doncs també han de ser contemplats com una possibilitat, no? Sempre i quan es garanteixin aquestes qüestions. Dit això, jo voldria acabar amb un interrogant, que és que analitzant casos concrets, no? S'ha parlat de l'habitatge i m'ha semblat molt interessant, la salut també. Què fem en casos, per exemple, en què ara mateix a Catalunya s'està construint una nova ciutat? Està en marxa un procés de construcció d'una nova ciutat, d'acord? Una ciutat d'un milió d'habitants, amb 98 barris, amb unes desigualtats socials i territorials brutals, i això està en marxa des de l'administració pública. És el cas del Besòs. No? Tota la gent de Besòs està plantejant crear una nova centralitat metropolitana, estan parlant de crear la metròpolis Barcelona, no? Ja a nivell de governança, de polítiques socials, culturals, una cohesió, etc. Ara mateix això és un consens entre les 5 alcaldies que afecta l'Eix Besòs, Barcelona, també Barcelona és Nord, que afecta diferents grups polítics, tots estan d'acord amb la construcció de la metròpolis i de la potenciació de l'Eix Besòs, argumenten per a fer front als dèficits socioeconòmics estructurals dels barris que voregen el Besòs, que són els més pobres de les dues lleres. No? Això està tenint molts recursos, els plans de barris, l'agenda de Besòs que vol captar 2.500 milions d'euros, els fons FEDER, el BMINCOM, la renda mínima al barri del Besòs, és a dir, està, a nivell públic hi haurà una inversió brutal, com mai ha hagut a l'àrea metropolitana de Barcelona, i també amb uns plantejaments d'especialització productiva del territori, de competitivitat, hi ha altres qüestions en marxa, no? Els campus de les universitats, el coneixement, etc. Davant d'això, que és una política pública pura, per entendre'ns, no? No hi ha capital privat, o de moment no hi ha capital privat, l'estratègia la té l'actor públic, quin paper podem tenir, diguéssim? És a dir, quin és el teixit socioeconòmic local que hi ha per poder fer de contrapart, per territorialitzar i per fer una apropiació comunitària de tot aquest projecte, per decidir on va en aquest, no? Aquesta planificació col·lectiva, com es pot fer? Tots aquests territoris tenen una economia molt feble. Nou barris, la gestió comunitària d'equipaments públics, pot ser un actor socioeconòmic que jugui un paper. A Poblenou, cert cooperativisme, a Sant Andreu, alguns elements públics i cooperatius. El Besòs, clar, vam fer una trobada fa poc al Besòs i Gregal, és un menjador comunitari que està donant 500 menús diaris amb diners de l'administració de mig euro per menú i està alimentant a 500 veïns del Besòs, no? Diomcop, la cooperativa dels africans, que és públic o cooperatiu, que és un projecte diferent, no? De política social cooperativitzada, la majoria d'habitants són d'allà del Besòs, del barri del Besòs. Les cooperatives que estan naixent d'aturats, etc. És a dir, tot aquest sector econòmic és molt feble. Però, d'alguna forma, jo el que plantejo és s'han de crear motors socioeconòmics locals per poder parlar d'igual a igual amb l'administració. Aleshores, la pregunta que jo llenço és, en aquests projectes de generació d'una nova metròpolis, d'una nova economia, que és un projecte estratègic a Catalunya, no?
per transformar una àrea urbana molt important, bueno, doncs, com creem aquesta concertació pública o cooperativa comunitària, com fem més rica que els actors socioeconòmics siguin més rics, no? Fins quins models utilitzem que no són els que estan utilitzant, i en aquest sentit doncs, com fem que realment això sigui una democràcia econòmica. No? Haurem... La resposta haurà d'esperar, Ivan. Bueno, però no sopem, no? No, és que les últimes intervencions han obert nous debats. És una llàstima, però el temps és el temps i ho hem d'acabar el debat. Agrair de nou la presència dels ponents. No s'han dit segurament moltes grans veritats, però s'han generat moltes reflexions, s'han generat també molts dubtes, i això segurament és molt bo pel que preteníem a l'hora d'organitzar aquest debat. Moltes gràcies.